dic Guillem i m'agrada molt l'Optimus. Soc del Club Nàutic d'Arenys de Mar i he anat a molts clubs a competir. Em dic Àlex, porto 4 anys de fent Optimus, m'agrada molt l'Optimus i ho he fet en bastants clubs. Hola, em dic Ainhoa, m'agrada molt l'Optimus, fa un any que faig Optimus, soc del grup d'Arenys de Mar i m'agrada molt. Hola, em dic Ariana, soc del Club Nàutic d'Arenys de Mar, porto 2 anys i mig fent Optimus i m'agrada molt. Hola, em dic Pablo, soc del Club Nàutic d'Arenys de Mar, porto 6 anys fent Optimus i m'agrada molt. Hola, em dic Marc, porto 2 anys fent Optimus, m'agrada molt i des dels 3 anys que m'agradaven molt els barcos. Hola, em dic Pablo, soc del Club Nàutic d'Arenys de Mar, porto 5 anys fent vela a l'estiu i 2 anys i mig de competició. A veure qui de vosaltres vol explicar-me alguna anècdota que us hagi passat a les regates. Qui vol ser el primer? Pablo, tu segur que sí. Doncs, Què m'expliques? Quan algú fa aniversari al club, sempre li fem alguna festa, però quan acaba el tirem a l'aigua. Oh, i això? Doncs perquè és tradició d'Arenys. I es deixa tirar a l'aigua? Sí. Quan No, algú no es deixa. canvia d'Optimus a Láser o a 420 també el tirem a l'aigua. Ostres, tots alhora l'agafeu i... Sí, Xau. i també, bueno, I els entrenadors. en totes Els les entrenadors, també? Bé. I Costa molt. nosaltres, quan estrenem barco nou, ens volquen. Com que us volquen? Ens volquen al barco, del revés. Ens tiren a l'aigua. En totes les festes les intentem celebrar, tot i que algunes no, però intentem celebrar totes. Totes les festes d'aniversari. No, i Nadals, Carnaval... Cada Carnaval ens venim disfressats i fem un totes cop les de festa. El que ens agrada més el dia que fa més calor és volcar. És volcar. I sabeu desvolcar després? Sí. Com es desvolca un Optimus? Agafant l'orsa, fem força cap a i a la borda. Però no pesa molt. Sí. Una mica. Tenen 35 quilos els barcos. Pesen 35 quilos. Sí, bueno, i tenen que pesar. No sé si només era el casc, però tenen que pesar així. Perquè aneu i fa un vent. I vosaltres sou un grupet d'amics que sempre sortiu junts. I no aneu al col·le junts per això? No. Amics de vela. I què voleu fer quan acabeu de fer Optimus? 420. Jo voldria fer surf. I per què t'agrada el surf? Perquè l'Anna em va regalar una pel·lícula de surf i la vaig mirar i vaig començar a mirar-la i em va agradar molt. Segur que teniu més històries per explicar. Que la primera regata sempre surt malament. I això? Però no ens entenem de res, no? No sé massa. Però vosaltres sou especialistes i professionals? Com que no us entereu de res? La primera, tots tenim una primera i Clar. sempre surt malament o quedem últims, però intentem totes acabar-les. Qui ha quedat primer algun cop aquí? L'Ainoa. A veure? Sí, jo no, jo segon i tercer. Jo Jo he anat a les regates. Doncs jo en una regata vaig volcar 2 cops. Explica'm-ho, això. Que un cop en el través, que és quan el vent et ve del cantó, per dir alguna cosa. Doncs vaig volcar perquè vaig fer el submarino, que és que comença a entrar aigua pel barco, i un cop vaig volcar la popa, quan anava a tercer, a punt de davantar la segona del grup 3. Però va recuperar, no? Sí, almenys la vaig acabar i vaig quedar segon del 3. Doncs gràcies a aquesta, participar i acabar les regates. Alguna cosa em voleu explicar més? un dia li vam fer una despedida a un entrenador nostre que està treballant al Masnou i que feia veure a nosaltres. I com va ser aquesta despedida? Li vam inflar globus, li vam donar regals i vam fer una festa. Que guai, us ho passeu I el vam superbé. intentar tirar a l'aigua. Ostres, no podia faltar, no? I escolteu una cosa, com que aquí no heu pogut fer les regates, què heu fet durant el temps mort? Pues jo jugar. Jo pescar peixos. Pescar peixos? Sí, I hem anat al càmping tots junts. Ah, molt I ens hem bé. banyat a una piscina. Però no està molt freda l'aigua aquí? No, perquè estàvem anant. Bueno, a l'hivern sí, però a l'estiu no. Ostres, però avui fa un vent que... Avui no sortirem. Sort que tots els pares es porten bon rotllo.
a tots. Clar que sí. Doncs no sé si voleu afegir alguna coseta més, aprofitar aquesta entrevista. Porta moltes bones experiències, que algunes són bones i unes altres són dolentes, però que ens agrada molt i que volem seguir. Però els pares... Fins a jubilar-se. Els pares que lliguin tots la roba. A tots us encanta la vela? Sí! Molt bé, doncs que acabi bé el dia d'avui. Moltes gràcies. Adéu! Adéu!